del Mallorca en aquest darrer dia de mercat. Costas ha estat presentat avui a hora baixa. El central gallec arriba cedit pel Celta de Vigo. El jugador té 20 anys i amb ell el Xapi Ferrer té el reforç que volia per ser de sa defensa. L'arribada del nou futbolista del Mallorca ha estat avalada per Luis Enrique. El tècnic del Barça va fer debutar David Costas a primera divisió ara fa dues temporades i el va fer disputar de 8 partits de Lliga. El nou central vermell està il·lusionat amb aquesta nova etapa. Tenía muchas ganas de salir del equipo y venir a un club como es el Mallorca, un club serio, histórico. Hay jugadores de mucho nivel aquí en la plantilla del Mallorca y pues yo no creo que haya ningún problema y que todos juntos intentaremos trabajar para conseguir el ascenso.